Comarada, soc Judith Benda de Die Linke, el partit més gran de l'oposició a Alemanya. Vull mostrar la solidaritat a vosaltres a la vostra lluita per una societat en la que la gent estigui per sobre dels beneficis. Estem vivint un temps convuls. Els règims s'imposen sobre els països i sotmeten els països al desmantellament de la democràcia i de l'estat de benestar. I des de Die Linke veiem la democràcia no com es viu per part de la gent dia rere dia, i correspon al poble tenir un impacte en la política més enllà de les eleccions. I és per això que Die Linke exigim, per exemple, el control democràtic